Hola a tots i benvinguts a una nova edició de Confinament Am. Aquesta vegada donem la porta, donem entrada a conèixer de més endins els clubs de, els equips, perdó, de, del club. En aquest cas donem la benvinguda al Cedis Esquits, que és el júnior interterritorial femení. Tenim el seu entrenador, Pep Ribes. Hola, Pep, què tal? Hola, bona tarda a tots. Hola, Gemma, què tal? Ajudant tècnic de l'equip. Hola, molt bé, què tal? I la Sònia, que és la capitana de l'equip. I hola. Què tal? Com esteu? Com va? Com esteu de salut? Això és el primer. Com va aquest confinament, però com esteu de salut? Bueno, d'entrada, hem de dir que suposo que per sort, i anem a tenir contacte amb tothom, estem tots bé dintre de la situació i això és important avui. Sí, nosaltres també. A la nostra família estem tots bé, per sort ningú ha tingut símptomes i bueno, creuem dits perquè continuï així. Sí, nosaltres a casa meva igual, ningú ha tingut símptomes i estem tots bé. Bueno, pues 3 de 3, no? Sí. Et toquem fusta perquè la cosa està complicada. I bueno, dins d'aquesta crisi, això que ens hem de quedar a casa tancats, com gasteu el vostre temps, amb què l'invertiu? Suposo que seguiu treballant amb cadascú la seva feina dins de les possibilitats que hi caben. Sònia, tu segurament deus seguir estudiant. Expliqueu-nos una mica també, Pep, si... Bueno, a mi el meu dia a dia del confinament és, potser per sort inclús, no? Per matar més amenament el tema de les hores, tot i que al final te'n vas adaptant a tot, és moltes hores encara dedicat a la meva feina, a la feina que diu la que ens hem de dedicar i és el nostre treball habitual, i després a partir de certa hora de la tarda, doncs sí, poso una estona cada dia de xip de passió, que dic jo, que és això, aquest vici que tenim del bàsquet, aquest vici. Una mica també, perquè no sigui dit, d'intentar cuidar una mica el cos perquè no sortim d'aquí i no sapiguem si anem rodolant o necessitem tres talles més, ja ho veurem. I després, pues, amb molta calma, perquè jo penso que això encara li queda una mica per no sé quan, però li queda una mica. Sí. I tu, Gemma, què tal? Això que deia el Pep de mantenir-nos en forma, tu estàs bastant documentada, no?, sobre això. Em sembla que ens està costant molt a tots, eh? Ostres, quan perds una mica la rutina, costa. Sí. Nosaltres la nostra feina hem hagut de tancar, com ja sabeu, i bé, llavors, jo faig alguna cosa des d'aquí a casa, però cada vegada ha sigut menys. Estem fent alguna formació online, que aprofitem i, bueno, aprofitem una mica el temps, no? I bé, jo a nivell personal, doncs, bueno, intento portar una mínima rutina durant el dia, no aixecar-me massa tard, doncs, fer una mica de ioga pel matí, fer, doncs, una mica de feina per aquí a casa i després també he aprofitat per fer coses que no podia fer durant l'any, no? Jo què sé, doncs, tema fotos, per exemple, no? Ordenar tot el tema de les fotos que tens a l'ordinador, que tens 1.000 caixes. Doncs, bueno, aquestes cosetes, doncs, ara, doncs, trobo que és el moment ideal per posar-t'hi, no? I bé, a les tardes també intento fer alguna d'activitat física, no cada dia, perquè també a vegades em fa mandra, però bueno, sí que és cert que hem d'intentar no deixar-ho, perquè després, com diu el Pep, potser sortirem rodolant per la porta si és que sortim. M'agrada encara més, que és el que... Sí. Sònia, tu què tal? Bueno, ara ja m'estic començant a acostumar, ha costat, però amb aquesta rutina nova, i bueno, el millor... O sigui, el que penso és que el millor és tenir establert el que fer. O sigui, per exemple, al matí, després d'aixecar-me, és tot el matí dedicat a coses d'institut i alguna classe online que fem i això, i els deures, i després de dinar a la tarda ja és més coses que pugui fer, jo que sé, a vegades tocar la guitarra o no sé, algunes coses així diferents i sempre una hora o així de físic, perquè s'ha de mantenir, no? Vale. Hi ha molta canya des de l'estaf tècnic. Hi ha molta canya, tu i les teves companyes. No. Una mica, però està bé. Ens agrada, ens ho passem molt bé. Molt bé. Perquè la gent us conegui una mica més, si us sembla bé, fem una mica d'introducció del temps que porteu al club. Quants anys porteu, què feu al club, a part d'entrenar o jugar, de més? Si us sembla, Pep, comencem per tu. Bueno, jo al club porto des de l'any 90.
1990, o sigui, portem ja uns quants dies vivint bastantes coses, situacions i èpoques, que diu aquell. En aquests moments, doncs, a part de poder pues, treure'm el cuquet de la pista amb el bàsquet, que ho faig doncs, amb molt a gust amb aquest grup i amb aquest equip, també estic a la junta directiva com a vicepresident i una mica responsable del que ha dit la seu i de l'estructura esportiva del club. Gemma? Vale, sí. Bueno, jo bueno, porto tota la vida al CEDIS, el que passa que durant una temporada de la, bueno, de la meva vida, pues vaig estar una mica desconnectada, no? Que va coincidir potser quan els nens eren petits i vaig desconnectar una mica. Jo vaig ser jugadora fins l'any 97, em sembla, que llavors em vaig retirar. I bé, i ara doncs, des de fa dues temporades que el Pep em va enganyar i estic d'ajudant, preparadora física, bueno, de mama, de faig una mica de tot amb aquest equip, no? Intento doncs, bueno, ajudar amb el que convingui, no? Molt bé. Sí, sí. Sònia, quants anys portem ja jugant a bàsquet? Des de que tenia 3 anys, o sigui, bueno, i vaig saltar-me un... Bueno, molts anys, no? I a part, també l'any passat em vaig treure el curset d'entrenadora i vaig fer d'entrenadora una temporada als petits de l'escola, però sempre he estat jugant. Perquè la teva família és de bàsquet, també és no poder, no? També, sí. La meva mare i el meu pare. Bueno, pues si us sembla, parlem una mica de la notícia més recent que tenim a nivell de Federació Catalana, que és un dels pocs que s'ha pogut mencionar en aquest temps de desencert. Temporada finalitzada. Com es viu això? Com vau rebre la notícia? Que us va sorprendre, això, el primer? Bueno, a mi personalment, sorprendre'm no, perquè tal com s'ha anat evolucionant doncs, la situació amb la qual estem immersos en aquests moments i que ens ha portat a on estem, quasi bé era una situació bastant lògica, eh? Insisteixo sobretot per l'evolució d'aquests mes i mig i més de 3 setmanes que portem de confinament i des de que es va anunciar doncs, lo greu o on estava aquest tipus de pandèmia. Després, tot i que és lògic que esperessis que això havia d'acabar així perquè simplement la evolució normal havia de portar-ho bàsicament per temps i per l'evolució de tot plegat, bueno, pues et deixa una miqueta de dir, bueno, ens hem quedat com a mi amb aquella sensació agredolça, no? Agre perquè m'estàvem fent un curs o una temporada amb aquest equip que és el primer any que jugàvem júnior interterritorial, doncs francament positiu no quasi el següent. Però, d'alguna manera, com que l'objectiu quan estàs treballant, o almenys aquest és el que ens marquem quan estàs treballant amb gent jove, que és que evolucionin, que millorin i que vagin pues, avançant, aquesta sensació l'estem tenint, penso jo, des de que aquesta és la segona temporada que ens hem ficat a treballar amb aquest grup, l'estem tenint des del principi, doncs, bueno, fins aquí la satisfacció aquesta, no?, de la implicació d'aquest grup, de, tot i tenir edats diferenciades, perquè, clar, tenim juniors de segon any, juniors simplement alguna cadet, doncs la integració del grup, la convivència del grup, la implicació del grup i sobretot l'actitud amb el treball del grup, tot i que es matxaca i se les apreta, se'ls exigeix, com no pot ser, diguéssim, d'una altra manera, però que la satisfacció de veure l'evolució d'aquestes noies pues, més a més és el que més et deixa dir, bueno, pues hem fet bona feina o estem fent bona feina, anem pel bon camí i el nivell competitiu és el seu lleure de tota l'atenció de la setmana, no? I tu, Gemma, què tal? Perquè també encara és el segon any seguit, no? També portant aquest grup de la mà del Pep. Sí. Com has rebut la notícia de que s'acaba la temporada? També doncs, doncs tindrà la teva valoració i també la valoració de com ha comentat el Pep, no? De com ha evolucionat l'equip dins de la competició. Bé, a mi tampoc no em sorprèn gens la decisió que hem pres, és el més lògic, a més tal com va pues, l'evolució de tot, no? L'estrany seria que es reanudés la competició, vull dir, és el normal, la decisió que hem pres jo crec que és la més normal, no? Bé, a mi m'ha sabut greu per això, perquè, primera per això, perquè hi ha jugadores que l'any que ve ja no estaran amb l'equip, i llavors doncs et sap greu perquè dius, bueno, estan fent una bona temporada, com diu el Pep, estan, bueno, anant de menys a més,
I bueno, et sap greu no haver acabat perquè a més podíem haver acabat amb una bona posició, la classificació, amb unes bones sensacions, amb l'equip doncs, molt a gust entre elles. Bueno, per això m'ha sigut greu, no? Però bueno, ens hem d'adaptar i bé, l'any que ve doncs, tornar a començar i seguir treballant. Jo la valoració que faig del treball que han fet elles, bueno, jo estic encantada perquè jo porto més la part física i la veritat és que és un grup que respon molt bé, que, bueno, malgrat que sempre s'estan queixant, no salten ni una repetició de les sèries, estan sempre, bueno, jo els dimarts que feia més la part física, pues no els he vist de dir, vinga, va, no t'escaquegis, no fas, i fes el treball. Al contrari, vull dir, les veies molt motivades i amb moltes ganes, no? I bueno, això em sap una mica de greu que ho acabem aquí, però bé, a l'estiu reprendrem quan puguem i continuarem matxacant. Digue, Sònia, com valores tu el rendiment que heu tingut? T'ha sorprès com a jugadora? Això que comentàvem ara amb el Pep i la Gemma, com has rebut la notícia de que no tornarem a jugar a bàsquet, jo m'incloc també, jugar, vale? Fins a no sabem quan. Com ho rep això un jugador, una jugadora? Bueno, jo tenia moltes esperances de que sí que continués la lliga, no? Encara que sabia que seria molt difícil, perquè tornar-te a posar al cap d'un o dos mesos és molt difícil. I, bueno, jo molt enfadada, no? Perquè a mi és el que més m'agrada i a sobre amb aquest equip que portem juntes molts anys, bueno, sempre, i aquesta temporada que el júnior és de les que més he disfrutat, perquè el júnior i cadet són, bueno, per mi les temporades que consideres més guais, i bueno, això, i com a millora de l'equip, aquest any sí que he vist la millora jo també, no? Sobretot en el tema de joc d'equip, de lo que, perquè, bueno, de lo que practiquem amb el Pep, els entrenos i això. I físicament, amb els dimarts amb la Gemma ens agradava molt a totes perquè, no sé, ho feia d'una manera que ens enganxàvem totes, no? I estàvem allà totes motivades fent-ho. I em sap greu també per les jugadores que marxen a estudiar o que ja deixen el bàsquet per aquests motius. I que seria l'última temporada juntes que totes podríem disfrutar. I no l'hem pogut acabar com voldríem. Això us anava a preguntar també. Crec que és un tema interessant. Pot ser que la categoria júnior, clar, perquè també pots començar sent júnior de primer any, però l'any vinent no saps si podràs fer-se un altre equip júnior, depèn de la gent que hi hagi del teu any, si donaràs el salt a sènior segurament. Pot ser que la categoria júnior sigui la més afectada o la que faci més mal que tota aquesta situació hagi passat, que la temporada es freni en sec i diguéssim això, no? Perquè en el nostre cas, que és el Cedis, que donem el salt a sènior i la majoria tots hem de marxar de casa, no sé si tornaràs a jugar amb els amics i les amigues, pot ser que la categoria júnior sigui una de les més afectades amb aquest aspecte? Què creieu? Home, jo amb aquest aspecte seguríssim per la nostra situació i els nostres condicionants, com bé has explicat. Però al final és aquell trajecte que, tot i estar mal acabat, doncs està escrit, no? I evidentment que, com deia, molt bé dit la Sònia, molt bé has explicat tu, et quedes amb aquella sensació de carai, no? Carai, no poder acabar de gaudir ja no del bàsquet, sinó de tot el que hem parlat anteriorment, de totes aquestes noies que realment han fet un grup humà que, amb el difícil que és barrejar generacions, doncs han aconseguit barrejar, no només barrejar-les, sinó conviure-les, estar motivades, passar-s'ho bé entre elles i tenir ganes de passar-s'ho bé entre elles, tenir ganes de que vingui, imagina't bé, aquí la seu, elles tenien ganes de que arribi el desplaçament. Sí, no el partit a casa, no el partit a casa només, el desplaçament, perquè el desplaçament significa conviure entre 10 i 12 hores totes juntes, que és el que tenim aquí a la seu quan marxes, tornes i jugues, no? I més jugant a interterritorial. I això, exacte, et quedes una mica de dir, ostres, llàstima, i a sobre si fiquem el component doncs, esport, bàsquet, competitiu, doncs més llàstima. Però bueno, és una fulla que està escrita i pues, s'ha de veure com s'entoma el futur i com hi ha una situació de continuïtat quan es pugui continuar. I tu, Gemma, què? També penses que la categoria júnior, ara que l'has vist de prop, què? Sí, jo penso que és la categoria més maca que hi ha de totes, perquè és una categoria que les jugadores ja estan
més o menys formades, encara els hi queda, poden aprendre molt, poden encara millorar, però ja és una categoria que bé, ja hi trobes un bon nivell, i més en jugar amb nosaltres interterritorial, no és una preferent que hi ha els equips més bons, però ens hem trobat amb equips de nivell i, bueno, i hem vist que nosaltres també podíem competir en aquesta categoria i també a un bon nivell, no? Llavors, doncs, bé, clar, és una categoria, clar, com de 2 anys, i clar, les que són de segon any, que l'any que ve ja passen a sènior, ja és un salt que clar, que a lo millor pues, fa que acabin deixant el bàsquet, perquè a lo millor se'n van a estudiar fora i no poden compaginar-ho, o bueno, ja és més complicat, no? I més estan aquí a la seu, no? com a tots ens ha passat, no? I per això jo crec que aquesta categoria l'han de disfrutar i aquest any no l'han pogut disfrutar del tot, no? I, bueno. Quedar-nos amb l'escrit, no? Que diria el Pep. Com? Sònia, que ens quedem amb l'escrit, que és sí. El que deia el Pep, i amb les bones sensacions. Sònia, sí. Què en penses? Has parlat d'això amb les companyes de prop? Més o menys de, ostres, saps si alguna està més afectada que una altra o què? Bueno, sé com són cadascuna. I sé a qui li pot afectar més o no, però tot és pel grup, hem demostrat que volíem acabar-ho i, bueno, saber, sobretot les que ho deixen o les que marxen, saber, doncs, és l'últim partit, anem a disfrutar-ho al màxim, perquè serà l'última vegada que jugarem totes juntes i no ho hem pogut fer. I, per exemple, també teníem pendent un torneig que estàvem totes superansioses per fer-lo. Perquè el de l'any passat va ser superguai i no el vam poder fer. I bueno, això també em sap molt greu. I bueno, el que sí que sé és que no tornarem a jugar totes juntes, però no només som un equip nosaltres, sinó que les amigues fora del bàsquet, o sigui, amigues fora del bàsquet en tenim, però les que més ho són les que formen part del nostre equip. I pues, que tornar a jugar no, però seguirem quedant i fent bueno, les sortides i tot el que fem totes juntes. I, bueno, li diguem família, no? També incloïm el Pep i la Gemma. I, sí. Bueno, doncs això. Home, has de quedar bé, no pots dir una altra cosa, Sònia? No queda bé, Climent, no queda bé. És veritat que això que diu, aquesta paraula, que sona, pot sonar així com a diferent, però és veritat que com a anècdota així diferent, quan sortim dels entrenaments, quan marxem del pavelló, que més sol ser sempre els que tanquem el pavelló, perquè caiem sempre rotacions de nit d'entrenar, el nostre comiat, quan sortim del pavelló, és bona nit, família. Anècdota, sí, sí. Però té un significat, eh? Això no és senzill, amb un grup, eh? Hi ha unió, llavors. Parlant d'aquesta temporada, com comentàveu, la categoria interterritorial. Heu fet una bona temporada, no? Una categoria, jo també personalment l'he jugat, i és cert que no és un preferent, però hi ha molt nivell, i tot i això, amb aquesta barreja generacional que has comentat, Pep, abans, 10 victòries, 6 derrotes, sí que és cert que hi ha equips que fins i tot van arribar a jugar 19 partits, doncs amb el vostre cas 16 només, per condicions de calendari, però un bon balanç, no? Amb una lliga amb molt bon nivell. Estic veient un Joviat amb 17 victòries. Com heu vist el nivell de la Lliga, així més concretament? Qui us ha sorprès més? Bueno, a mi el que m'ha sorprès no és el nivell en si de la Lliga d'equips millors o equips no tan bons. A mi el que m'ha sorprès és la capacitat de l'equip d'entrar en una competició nova, en una categoria nova, la majoria, perquè veníem de cadet i, per tant, fèiem el salt a la categoria júnior i saltes de cop a una categoria amb una exigència de nivell competitiu que, evidentment, t'exigirà. Una situació de treball també exigent i de voler evolucionar, de voler millorar per adaptar-te a aquest nivell. Pues, la sorpresa és la capacitat de l'equip que ha tingut per millorar, per esforçar-se, per no, com deia bé la Gemma abans, per no escaquejar-se ni un minut dels entrenaments. Curiós, eh? La part que deia la Gemma del treball físic, possiblement on veig la gent amb més ganes de motivació, va contra el meu treball de pista, però bueno, igual, però ja està bé. I després veure també el treball de pista, doncs, la evolució en el treball continu amb l'exigència que ficàvem perquè veníem d'aquesta categoria cadet, passàvem a júnior interterritorial, per tant ens hem d'esforçar, hem de treballar dur per intentar ser competitius, no? Perquè no ens atropellin, i no només no ens han atropellat, sinó que hem treballat molt bé, hem evolucionat molt bé, i hem competit arrel de tot això tremendament bé. Amb la qual cosa, estem, vamos, jo estic no satisfet, no, el següent.
I altres coses que hem aconseguit, amb aquest grup, de passos endavant individuals que poden reportar situacions maques. Bueno, jo penso que sí, que hem fet una molt bona temporada, que ens hem sabut adaptar pues, a lo que, els partits que ens trobàvem. Sí que és cert que hem fet partits dolents, perquè també ho hem de dir, però també hem fet partits boníssims contra equips que a lo millor podien estar en un preferent tranquil·lament, no? I el que deia el Pep, ens hem sabut adaptar. Ho han donat tot i bé, i hem fet molt bons resultats. Vull dir, jo estic encantada pues, això, amb la capacitat d'esforç que tenen i les ganes que tenen de guanyar i de superar-se elles mateixes, no? I em volia fer, Gemma, també una pregunteta ja dins d'això. Com deia el Pep, el salt de cadeta júnior i, a més, interterritorial, tu que has treballat més amb les noies l'aspecte físic, s'havia de remarcar, però bastant, no? Perquè la diferència física segur que era més que evident. Sí. El que passa que nosaltres ja l'hem passat com a cadets, de segon any ja vam començar a treballar una mica el tema físic, ja fèiem una sessió física a la setmana, i jo penso que aquí ja vam fer un pas endavant, no? Perquè si haguéssim començat aquest any a fer físic només, potser haguéssim anat una mica amb retard, no? Vull dir, penso que cadets de segon any ja tenen el cos preparat per poder fer un treball físic pues, ja amb una mica de càrrega, i és el que vam fer l'any passat. Llavors, bueno, tot això ens ha servit per aquest any continuar i ja tenir una base sobre la que treballar. I potser no hem notat tant la diferència, no? Sònia, tu què tal? Com has vist aquesta categoria, la interterritorial? Després anirem amb tu amb un altre tema, però explica'ns una mica. Com t'has sorprès o què? Bueno, a l'haver-hi jugat ja altres vegades, no, tampoc no... Vull dir, ja estàvem acostumades al nivell... no físic, sinó perquè passes de cadet de segon any a jugar contra, bueno, personalment, a jugar contra cadets, o sigui, contra gent de la teva edat, a ser júnior de primer i jugar contra gent un any més gran que tu, i físicament amb més alçada, molts equips en tenien, i, però, no sé, a tothom li agrada guanyar, no? I a nosaltres, òbviament, també. I no sé, és que hem fet molts bons partits i també de dolents, però bueno, hem acabat sabent treure tot el bo d'aquests partits i volíem seguir-ho donant fins al final. I bueno, doncs això, bàsicament. Molt bé, si us sembla bé, farem una petita ronda. Vull que em definiu a vosaltres mateixos, vale? Amb una frase, per exemple, Pep. Com et definiries com a entrenador? Amb una frase. Un adjectiu, si no. Massa exigent i potser a vegades em falta una mica de timing emocional. Gemma, que tu com com et definiries tu? Què aportes a l'equip? O si creus que ets molt passional com a ajudant tècnic, si estàs més controlant el Pep, explica'ns amb una petita frase. Bé, jo el que potser tinc és... com a empatia. O sigui, intento posar-me en el lloc de les noies, intento això, pensar el que, o saber el que pensen i per poder després actuar en conseqüència, no? I, bueno, potser crec que això és el que, bueno, em defineix, no? Molt bé. Tu, Sònia, com definiries el grup que sou com a equip? Som totes molt treballadores i ens esforcem, crec que al màxim de totes les que podem, de tot el que podem, i ho vivim, no? És el que... Bueno, ho vivim al moment i ens agrada molt el que fem. Si us sembla bé, ficarem l'enfoc ara una mica com a protagonista la Sònia, un minutet, ni que sigui, per mencionar perquè aquesta temporada, Sònia, encara que hagi acabat com ha acabat, la tindràs a la memòria, crec que durant tota la teva vida, no? Debut a l'Eurocup Woman, debut a la Lliga Femenina Endesa, la segona més jove debut a la Lliga, la primera més jove debut a l'Eurocup. Què sent? Ha sigut, bueno, la millor temporada que he viscut aquí al club, no? I no sé, és una experiència que mai hauria pensat que podria haver viscut. I,
i no sé, i veure que ho he pogut aconseguir i que, bueno, treballant, sobretot treballant tot l'estiu fent físic i no sé, que tot ha valgut la pena, no sé, supercontenta de tenir aquestes oportunitats i que algo que no s'oblidarà mai. I que has après? Què destacaries que has après durant aquesta pretemporada, que després parlarem amb el Pep, aquesta pretemporada amb Cadí, la Seu i també les oportunitats que t'ha pogut donar el Bernat per estar en dinàmica de l'equip, a dies de partit inclús. Què has après? Sobretot, una altra forma de jugar, perquè nosaltres això de jugades, com diu el Pep, no ho marcàvem gaire i els bloquejos sí que en fèiem, però no els utilitzàvem tant com els utilitzàvem allà i bueno, veure la visió del joc professional, no sé, és, jo crec que, bueno, que està bé poder-ho interioritzar, no? I saber com és. I sobretot el físic també s'ha notat molt, bueno, l'he notat molt, i entrenar amb jugadores tan bones, no? Et fa pues, haver-te d'esforçar al màxim i més i millorar com a jugadora moltíssim, tant les teves característiques físiques com, bueno, com tècniques en el bàsquet. I també sobre els partits, no? Pues, la pressió de dir, bueno, de l'emoció i intentar-la contenir, no? I intentar fer-ho el millor possible, tot i els nervis. Pep, ara que parlem això amb la Sònia, com arriba al club, com feu fer-me la proposta, perquè no són la Sònia, ha sigut també el cas de la Laia Turo i la Júlia Palomo, també membres d'aquest equip júnior interterritorial, d'incorporar-se a la dinàmica d'equip de Cadí la Seu, sí que amb completa la pretemporada, recordem-ho, i bé, a disposició del Bernat per si volia disposar d'alguna de les tres, com en aquest cas ha sigut la Sònia. Bueno, això ve per passos, no? Ve per passos, ve avaluant moltíssim les possibilitats, perquè realment aquí hi ha un tema de que hi hagi possibilitats, de que quan hi hagi gent que s'hagi d'incorporar des del punt de vista de treball de base a un treball de l'equip professional, que és no un esgraó, sinó que és una altra història, totalment diferent, aquí hi ha una evolució de projecte de futur, de visió de futur. És a dir, és important pel club o per qualsevol club tenir una bona imatge de reflexe com pot ser una fita, en aquest cas com pot ser un equip professional, però ha de ser una fita que pugui ser realitzable com a tal per la gent que està vivint dintre del club. Però clar, has de dotar aquesta gent, a part de les condicions tècniques, més o menys adient, perquè quan s'incorporin o es puguin incorporar hi hagi una paraula que sigui clau, que és que no restin, no restin en el treball, no s'hagi d'aturar el treball perquè elles estiguin allà, sinó que siguin capaces d'evolucionar i incorporar-se a aquest treball i sumar treball de l'equip. I després una altra cosa claríssima, i que és un dels plantejaments que vam fer fa 2 anys quan amb la Gemma ens vam incorporar en el treball d'aquest equip. El físic. El físic. L'exigència física perquè qualsevol noia que s'incorpori en aquest treball sigui capaç d'aguantar una càrrega de treball de 6, 7 o 8 sessions setmanals. Cosa que aquestes tres noies que tu has citat, que són les que han entrat en aquesta primera tongada de dinàmica, i ojalà des del club siguem capaços d'anar madurant això amb els anys i pugui donar doncs, sortida a possibilitats de joves jugadors en aquest cas del club perquè puguin anar entrant en aquesta dinàmica, almenys a provar-ho, vam fer un treball físic ja l'any passat de càrrega espectacular que no s'ho pot ni imaginar ningú sinó només qui ho ha viscut. Aquestes noies l'any passat per començar-les a adaptar amb aquesta possible situació, possible, que no sabíem si seria real, feien de 6 a 8 entrenaments setmanals entre el seu equip cadet i l'equip del sènior B, en aquell cas ja. I després, durant l'estiu ja, totalment programades amb treball de seguiment pel cos tècnic de Cadí, tant pel Bernat com pel Xavi Minyambres, el preparador físic, tot l'estiu van estar treballant un règim físic específic perquè quan comencés la pretemporada no es quedessin a la cua del carro, sinó que estiguessin totalment a davant i al mig perquè no fossin o no signifiquessin restar el treball del grup, i això ens dota d'una situació doble. Primer, penso jo, una satisfacció enorme a nivell de club de poder aconseguir doncs, que hi hagi gent de la base que sigui capaç de treure el cap des del treball de la base pur i dur de tota la seva vida en el primer equip, i que això és possible d'una sola manera. Treball. I és el que han demostrat aquestes tres noies. Ganes i treball. I això és, penso jo, un bon reflex, un bon camí de cara al futur.
Molt bé. Sònia, què tal dormies al gimnàs? Perquè m'han comentat que tu, junt amb la Júlia i la Laia, quasi bé dormíeu al gimnàs i us aixequeu allà i ja comenceu a aixecar pes, no? Sí. Aquest any, sí, hem estat totes, com ha dit el Pep, amb moltes hores de treball, no? I aquest any encara més, fent tres entrenaments amb el nostre equip i més altres, més dos possibles més amb el Cadí, o i a sobre els dos de gimnàs i amb el del sènior B. Vull dir, eren moltes hores a la setmana i era amb l'únic que pensàvem, no? A part dels estudis. I només aquest any era només bàsquet i estudiar. No hi havia res més, però sí, és el que jo volia. No necessitava res més, saps? No he necessitat res més. Això que has comentat ara dels estudis és l'última pregunteta que t'anava a fer. Jo conec cas de molts nois i de molts noies que, gràcies a la seva polivalència, al seu talent, a les seves ganes de treball, han pogut compaginar hores d'entrenament tant amb júnior, sènior, ja sigui amb cadet, júnior, compaginar hores de treball. És fàcil o és difícil compaginar els estudis tenint tantes hores d'entrenament? Per una part, aprofites més el temps que tens, perquè saps que si no t'hauràs d'anar a dormir a les 2 del matí, saps? Aprofites aquella hora, hora i mitja que tens a la tarda per fer-ho al màxim. Uh-huh. I personalment no m'ha afectat gaire en el tema de bones notes o no. Sí que sempre es pot fer més o... Bueno, això està clar, no? Però no ha afectat molt. I en el tema dels partits, dels desplaçaments, aquí potser és quan més ho he notat, el tenir dos o tres... Bueno, dos partits i alguna convocatòria i moltes hores, sobretot quan eren partits a fora, que tenies partit dissabte i diumenge i tenies examen dilluns, era molt difícil compaginar-ho i, bueno, tot és ordenar-te i saber quan fer-ho. Molt bé, si us sembla, per acabar, fem una ronda ràpida de preguntetes, vale? Molt curtes. Pep, comencem per tu. Una pel·lícula o sèrie preferida? Una pel·lícula. Braveheart. Gemma? Jo La Casa de Papel, que l'estic mirant ara. Una sèrie. Tònia? És que no puc decidir entre una, no? Però La Casa de Papel també ho és una. Jo estic amb tu, Gemma. I de pel·lícula, entre les sagues, i soc molt de sagues com Harry Potter i aquestes coses, o sigui, una mica friki. Vas bé, molt bé. Pep, un lloc del món, algun racó del món que hagis pogut anar, que t'hagi enamorat, que t'hagi sorprès? Uf, això és difícil, eh? No és que hagi voltat molt pel món, però no soc d'enamorar-me molt dels llocs del món, sinó de gaudir-los, i intento enamorar-me molt d'on sé que he de ser i d'estar, perquè és on ha de transcorrer la teva vida, no? I llavors, com que jo intento positivitzar molt la teva situació del dia a dia, doncs jo estic molt bé a la seu. La seu. Gemma. Bueno, jo ara fa un any precisament estava fent un trekking pel Nepal i jo me n'hi tornaria amb els ulls tancats. O sigui, jo per mi ha sigut la millor experiència. Però bé, també he de dir que aquí tenim unes muntanyes fantàstiques i pujar al Cadí és una meravella, eh? Vull dir que també em conformo amb això, eh? Sònia? Per viure, òbviament, m'agrada on estic i el lloc així més petit, però com a viatge així que m'hagi agradat i m'hagi impactat, quan vaig anar a Nova York, bueno, això dels Estats Units, i bueno, va ser molt fort i em va agradar molt aquella ciutat. I vull tornar algun cop, no? Pep, un jugador de bàsquet. El mestre, el gran. Jordan. Has vist la sèrie ja? L'has començat a veure? No. No soc gaire de sèries perquè m'enganxaria. I llavors no soc d'enganxar-me. Pues pots debutar amb aquesta, eh? Jo crec que seria un bon inici. T'agafo el consell. Per mi, el Pau Gasol, sens dubte. Sònia? Jo potser soc una mica més... a part de tots els ídols, així, Michael Jordan, Kobe Bryant, el meu és Luka Doncic, ho sé. Pep, una jugadora de bàsquet. Una jugadora de bàsquet.
Laura Antoja. Gemma? Jo ho sento, però soc del Cadí. Jo la geo. Molt bé, Sònia? És que en aquest any no puc decidir entre una, però jo crec que bueno, sempre per l'Airati sempre ha sigut tant. He sentit sí? Algo, no? En plan que m'agrada molt com juga i tot, sí. Es pot semblar que t'has fixat més entrenant amb ella? Bueno, és que l'Airati és molt... Físicament és molt... Bueno, em menja molta sopa, més, no? Em menja molta sopa. I poder no era... No podia fixar-me en ella en aquests temes perquè jo no sóc així, però en el tema treball i esforç sí que intento... Bueno, m'he fixat amb... He intentat fixar-me amb totes i aprendre el màxim de totes elles. I això. Bueno, pues fins aquí la xerrada. Gràcies a cadascun de vosaltres pel vostre temps. Des d'aquí només us puc desitjar que seguiu amb salut, seguiu cuidant dels vostres, seguint responsables, quedant-nos a casa, deixant de costat una mica el bàsquet com puguem, i no sé si teniu alguna coseta més a dir, algun missatge que donar per despedir l'entrevista. Jo, si et sembla, l'únic que diria és primer això, desitjar que tothom doncs, ho passi de la millor manera possible, que no tinguem conseqüències que després et trastoquin la vida, esperem que no, que sembla que anem per bastant bon camí, almenys aquí a la Seu d'Urgell, en aquest cas, i animar la gent a passar-ho bé, com es sol dir habitualment, ara cada cop queda un dia menys, no sabem quants, però queda un dia menys, i que, sí, segur, que ens tornem, i segur que ens tornem a retrobar, la majoria, almenys els que estem en aquest entorn, volem retrobar-nos, que és al Palau, gaudint de la nostra passió. Gemma? Res, que paciència, que això ens ajudarà potser a valorar més les coses i la gent que tenim al voltant, i que molts ànims a tothom. I jo també et volia donar les gràcies a tu, perquè crec que estàs fent una molt bona feina pel club, amb tot el tema de les xarxes. Aquest matí li estava dient al Pep i penso que estàs fent una molt bona feina, de veritat. Gràcies, Climent. Sònia. Bueno, doncs que espero que ningú estigui molt afectat per el que està passant, no? I que sapiguem tots acostumar-nos en aquesta rutina nova, i que quan tornem pues sigui tot, ho intentem tornar a fer tot igual i a disfrutar-ho al màxim, sobretot en el bàsquet. Molt bé, pues ha estat un plaer. Fins aquí l'entrevista al Cedis Esquit, Júnior Femení Interterritorial, i espero que ens veiem molt aviat.